El palau segueix viu. Visite guiades gratuïtes i sopar medieval. Molt bona vesprada. Quan arriba eltes de mancina a tres a for es parlem, des d'ací, des del Palau Ducal de Gandia. I és que eh, aquesta és la casa natalícia de Sant Francesc de Boig, el pató de Gandia, eh, que es va parlar de la fira i festes de la ciutat ducal. I com no podria ser d'altra manera, el Palau Ducal es torna vestit de gala un any més en arribar a aquesta cita festiva i cultural. Eh, són tres eh, ofertes especials, les que podran aprofitar aquests dies de fira i festes, com els acaba de dir, però nosaltres volem tindre tots els detalls i per això, com sol ser habitual, amb nosaltres la directora directora del Palau Ducal, Valvina Senda. Valvina, bona vesprada. Bona vesprada. De nou, tornem a visitar el Palau Ducal de, de Gandia, perquè el que deia, arriba la fi de festes i aquesta és la casa natalícia de Sant Francesc de Borja i es tornem a vestir de gala no? per a celebrar aquest ambient de, de festa. Sí, nosaltres com cada any el que volem és estar en la festa perquè és, és l'època de Sant Francesc de Borja, és la fira de la ciutat, la gent al carrer i com nosaltres formem part d'esta de, ciutat i del carrer, volem que la gent passe per aquí si i que siga partícip de, del Palau també. Bé, mm. bueno, ho poso fàcil, la veritat. Jo vull que vega perquè així baix, estem així en un dels corredors del Palau Ducal, així baix tenim el pati, el pati d'Armes, eh, que serà un dels punts claus per a aquesta Fira de Festes de Gandia, perquè avui estem a dijous, després demà dissabte, ahir, què passarà? pues ahí tindrem el sopar medieval, el típic sopar medieval que portem 5 anys fent i 5 anys la gent de Gandia i dels voltants continua gaudint-lo i res, ahir el tenim previst perquè la gent pugui disfrutar un poquet. Jo crec que ja eh, les places estan ja pràcticament esgotades, eh, perquè són eh, crec que 5 anys, no? És que aneu fent este sopar medieval eh, que té molta, molta demanda, la gent li agrada. A la gent li agrada almenys un dia en totes aquestes festes el poder estar de dins del Palau i poder, eh, ja que tenim la fira medieval i el, que és fora en el carrer, sí. eh, poder mm, continuar això a l'hora de sopar i tindre aquest sopar en concert medieval. Duem cinc anys, les places que tenim són unes 100 places mm -hmm. i pràcticament les places estan completes. Ah. Mm -hmm. Eh, Valvia, anem a parlar, estem parlant d'un sopar medieval, eh, però anem a parlar de, del el menú, perquè és un un menú elaborat. Clar, parlem de sopar medieval, algú pensarà pues, doncs, un tros de car, eh, verdura, unes caïlles, però no, és un menú elaborat per a l'ocasió. Sí, en aquest cas, sí, el primer any de tots els que ho van fer, sí que ho van fer el típic medieval, va tindre molt d'èxit, però després, eh, a l'hora de, del funcionament, és més complicat. Així que el que sí que fem és un, un sopar elaborat eh, perquè la gent sàpia que ve, s'assentarà, tindrà el seu cobert, eh, serà molt icanyar el que servirà el menjar i que sempre estaran ben atesos. L'any passat ja va vindre molt icanyar i va ser, va ser tot un èxit, així que aquest any eh, tornarem. Ah, eh, eh, durant això, aquest moment, eh, com acabes de comentar, Valbina, fora, a les portes del Palau, al carrer, hi haurà un ambient immillorable i un mercat, però així també, perquè no només durant el sopar, no només és menjar, sinó també escoltar bona música i ballar, si un ho vol, i a més, per a crear ambient, eh, uno pot vindre disfressat fins i tot, no? Clar que sí. el que tenim així dins, ja dic, el sopar és una, band, eixa, és una part, però després el que és el concert és una de les parts més importants perquè som partíceps d'aixa festa en el sentit que dins tindrem un grup que es diu la Juglaresca, que és un grup medieval, el seu nom ho diu, joglars, van estar animant a la gent, n'hi ha tres instruments, un d'ells és gaita, ja ho podem dir, així que eh, la gent va estar molt animada i animaran molt a ballar, a menejar-se, i el tema del disfraç és que caldria vindre disfressat, sí. qui vulgui, per això qui vulgui. Eh, no és un sopar de gala ni d'etiqueta d'estar sentat, sinó que és un sopar que permet el moviment, el ballar, el, el moure's per dins del, del pati, no és res eh, hermètic, i crec que el grup que un any ve va, va garantir aquest moviment. A, a que la gent s'alçarà se de, la, de la cadira. La gent s'alçarà se de la cadira i esperem això, això que s'alcen, se que s'ho passen molt bé i que després puguen continuar en el mercat i que ja vinguen del mercat i que alguna actuació de fora també entrarà a si dins, però per poder anar animant. Es tracta que la gent es pugui sentir-se com a casa, eh, i això és un luxe, eh, poder sentir-se com a casa en aquest Palau Ducal, l'edifici històric més emblemàtic de la ciutat de, de Gandia, eh, en aquesta música, eh, vinc de disfressar per a, per a estar un poc en, en lligam en aquest context històric. Hi ha una pandereta per ahir, jo crec que un element, que, que això què vol dir això de la pandereta? Tenim, tenim gent que se'n ve la pandereta. No serà el primer any que han vist algun espontani que s'ha unit als grups i inclús han intentat endur-se l'actuar per ahir. Han dit, no, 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 aquesta és nostre. Sí. sí que s'ha quedat, però ja el dic, lo de la pandereta és algo que, que ha sigut recurrent al llarg dels anys. Una cuestión, eh, una qüestió, eh, és el sopar medieval, que serà després de demà dissabte, anem a, anem a recordar-ho, eh, però mm, així passen més coses, perquè es, son, es poden realitzar durant tot l'any visites guiades així al Palau Ducal, i per a aquests dies de, de fira i festes eh, prepareu visites guiades gratuïtes. Però per tots els anys sempre tenim les visites guiades gratuïtes, són 300 les que posem a l'abast de la gent de la ciutat. Eh, no és una cosa que anem repartint-les per ahir, ni que anem donant-les, ni que puguem vindre lliurement, sí que intenten que estiguin organitzades per dia i hora, però això comencem, van començar el dilluns a repartir-les, encara en queden, és a dir, que la gent encara pot vindre i preguntar quines hores lliures i quins dies queden, eh, però sí, són 300 entrades per a aquesta gent que de normal pues, no pot accedir, o, o per temps, o per, o per diners, o pel que siga, pues, que puga gaudir també estos dies de fira, tot el món puga gaudir de, del Palau almenys en el que podem nosaltres aportar. Tan sols la gent ha d'acostar-se al Palau, preguntar en, eh, baix, en recepció i, i informar-se no? si n'hi ha algun hueco i, i simplement pues, disfrutar d'aquestes visites. Recordem, visites que són guiades, no? que se'ns se explica el que són cada, cada sala del Palau, eh, per a què s'utilitzava, els personatges històrics que, que formaven part de, de la vida quotidiana del Palau Ducal. No? Són visites guiades, habituals i normals. Eh, nosaltres, simplement, és que n'hi ha una part que és gratuïta, també voldria dir que la gent que vulgui vindre i que no tingui entrada gratuïta continua tinguent accés, pot comprar la seva entrada, no està restringit a la gent que té una entrada gratuïta, pot vindre, comprar la seva entrada i unir-se a les visites perquè els cupos són de 50 persones i nosaltres, pues, a lo millor, entrades gratuïtes per tur no n'hi ha 30. És a dir, sí. que n'hi ha entrades vacants perquè la gent que vulgui comprar-les. Però que això va a banda, perquè ho sàpiguen. No. Eh, jo comentava al principi, visites guiades, sopar medieval i una exposició, el Palau Seguís Viu, que és una exposició fotogràfica eh, que jo crec que podem ara visitar, però abans, eh, Valvina, volia comentar per a fer aquest balanç, eh, perquè l'estiu ja ha ja acabat, eh, vau fer un balanç eh, més que satisfactori pel que fa a les visites de la gent que accedeix al Palau Ducal, eh, incrementeu un any més el nombre de... en més de mil de, durant el mes des de gener a agost i sembla que en els mesos que queda d'any, de, de any, des del 2019, aneu a seguir incrementant i superar la xifra de visites, no? Anem a intentar superar-la de l'any passat. L'any passat vam tindre quasi unes 57.000 persones que es van visitar. Uh, parlant de xifres fins a agost, que és el que vam parlar en la ràdio, sí. estaríem parlant d'unes 39.500 les que portem fins ara. Sols en estiu han augmentat 1.290 places, eh, perquè sí que vam tindre una temporada un poc complicada en març i abril, a l'època de falles, pasqua, pel tema del temps, ah. però en juliol i agost pues, hem arribat a, a superar tot això. Mm. És a dir, tot el que es va perdre en aquell moment, ara ho han guanyat i ho han ho hem superat i esperem, perquè tenim un setembre que jo encara no tinc les, les xifres de setembre, però podria dir que el setembre d'un any és pràcticament l'agost. Mm. És a dir, que estem parlant de xifres elevades i en un nombre de visitants estrangers també que va augmentant per el tema de les audioguies que hem portat i els estrangers eh, eixen molt contents en les audioguies noves. Jo crec que gràcies a aquests resultats, que, que és el, el resultat de, del treball de tot un equip eh, que formeu part ací, del Palau Ducal, jo crec que fins i tot anem de camí de que la gent dirà eh, estiu, anem a Gandia, però ja no sols pel, per la platja, pel sol i platja, sinó anem a Gandia en estiu per el Palau Ducal la gent ja busca coses diferents. La gent està clar que moltes vegades pues, eh, la tradició marca que la gent ha vingut per la, per la platja i és la història no, del turisme de Gandia. Però ja el turista no busca sols una platja. El turista vol més coses. Necessita tindre coses que visitar, llocs on menjar, bé, poder-se moure, poder tindre oci. I això, nosaltres formem part d'això. Ja no sols Palau Ducal, Palau Ducal i el seu entorn. Un centre històric que es maneja, fa que la gent vagi a menejar se I en un any crec que comença a donar els fruits tota la faena que s'està fent des de ja duem anys arrere eh, tirant del carro, però crec que ara mateix està començant, encara que duem tres, però ara és quan comença realment una dinàmica on tot el sector treballar més o menys unit, malgrat que sempre ho dic, sempre hi ha resistències a aquestes coses, però... Bueno, seguir treballant, que és el que, el que toca, ja hi estan els resultats. Eh, podem anar, a la sala d'exposicions eh, Carles i Centelles perquè allí anem a demostrar, anem a comprovar a través de fotografies eh, fotogràfiques, una exposició fotogràfica que el Palau segueix viu. Anem? Anem, quan vulguis. Pues, anem a la sala eh, Carles i Centelles per veure l'exposició fotogràfica. Doncs bé, el que dèiem, Valmina, eh, anem a entrar ara a la sala Carrosa i Centelles, que és la sala d'exposicions del Palau Ducal, i així tenim l'exposició El Palau Seguís Viu. Veiem que són fotografies eh, que les han aportat membres de la Societat Fotogràfica de la El Palau Seguís Viu, i així ho podem comprovar, no? el Palau segueix viu, com parlàvem en les estadístiques, però també segueix viu, en aquest cas, en un altre concepte. Així, l'Associació Fotogràfica de la Safor ha decidit eh, parlar del Palau viu, però d'una altra forma, dels que habiten el Palau eh, en la trastienda. No? Quan, ah, quan tot el món sí. se'n va, el que ells creuen que passaria que si passaria dins. No? Eh, com ha sorgit aquesta, aquesta exposició en la qual ja porta un temps treballant-se fins que ja és realitat? I, bueno, anem a recordar i anem a insistir que es pot visitar fins al 20 d'octubre, eh, així, sí en la sala Carlos Sesentelles, eh, com va sorgir aquesta, aquesta mostra? Pues farà uns dos anys, es van posar en contacte amb l'associació fotogràfica per a fer un reportatge del Palau i ells van fer, parlant entre ells, ells com a associació es van reunir i van creure que el que devien de fer era un altre tipus, donar un altre tipus de visió sobre el Palau. Eh, es va fer aquesta exposició, eh, s'ha tingut que inaugurar abans en altres llocs perquè ha sigut un poc complicat així perquè no teníem aquest espai, ara que uh -huh. ja tenim aquest espai ja duem un temps reservant-lo per poder tindre aquests dies aquesta exposició que creien que era on es devia en algun moment d'inaugurar també i de tindre-la. Ah. Jo suposo que estos, en algunes fotografies veiem alguns personatges eh, que formen part de la vida eh, que va suposar en aquell moment històric dels de, de, personatges històrics de la vida del Palau Ducal, d'aquesta eh, casa natalícia de Sant Francesc de Borja. Eh, suposo que, jo no sé si en tots els espais que veiem en les fotografies eh, són visitables, es visiten en algun moment o en alguns espais no? Els que no són visitables en hivern són visitables en les visites nocturnes d'estiu. Tots mm. ells estan oberts al públic, si no tots en algun moment, però la majoria són visitables en una visita, en una visita normal. Val? Right? I després ja està pues, aquests visitants que n'hi ha de, de, més fantasmals, no? Sí. que són els que ells han fet en aquesta tècnica tan especial de tirar moltes fotografies en un mateix moment que van mm. manejant-se, perquè realment han gastat alguns d'ells, perquè cada un s'ha ha intentat fer una tècnica diferent, però alguns d'ells pues, han fet aquesta tècnica que pareix en moviment, aquests espectres, no aquests fantasmes que han creat en aquesta tècnica. Eh, jo suposo que això eh, ja seria més propi d'explicar-ho a la Societat Fotogràfica de la Safor, eh, però suposo que això haurà suposat un treball previ de distribuir els espais, eh, enfocar el, cada localització, però un treball previ de distribuir no, els, els espais per a per evitar repeticions, clar distribuir, veure tot el material perquè és vestit, alguns són els vestits de la pel·lícula d'Esborja, que es va fer fa uns anys, que nosaltres tenim en depòsit i es tenim en exposició moltes vegades, però anem llevant-los i posant-los i en aquest cas es vam utilitzar junt al teatre perquè ells tingueren la roba que es pogueren posar, llavors n'hi ha que planificar espais, quants models necessiten, eh, quins espais van a repartir-se per cadascun, perquè són 18 autors, en aquest cas. Uh -huh. Són 47 fotografies, 18 autors, eh, és a dir, que és una faena prèvia quasi igual d'important que el vindre el dia de fer les fotos. Eh. Es va fer en una jornada les fotos però el eh, que és la planificació va ser més dies abans. Mm. Eh, I el fer-ho coincidir, suposa que va ser tot premeditat, fer-ho coincidir en la Fira de Festes de, de Gandia, no? com una oferta cultural més eh, lligada, per d'alguna manera, al Palau, a la Casa Natalícia de Sant Francesc de Borja, a la Fira i Festes... Sí, en aquest cas, eh, com sabeu, tenim diferents exposicions. Aquest any l'hem passat en Fira i Festes, teníem l'exposició de Toni Faust, que era una persona eh, reconeguda de Gandia i de la Safor, i també volíem que foren aquestes fetxes. A un any hem veigut que siguen fotografies del Palau i fetes per l'Associació Fotogràfica de la Safor, les que estigueren així quan la gent que es meneja pel carrer en Fira i Festes pugui veure aquesta exposició, que tinc que recalcar que, com totes les exposicions, és totalment gratuïta per al públic. Aquesta part sí que és totalment gratuïta, pot entrar qualsevol persona en horari d'apertura, i tancament. Així que està tot triat per a que estigui en aquesta època. Així. La veritat és que, eh, Valvina, eh, ara que estem així, en la sala Carros i Centelles del Palau Ducal, el tindre un espai, aquest espai, aquest racó expositiu, és un complement important per a, per a l'activitat cultural del, del Palau Ducal és un complement important, tant aquesta part, perquè sí que és cert que el que intentem és tindre exposicions de tot tipus, tu mm. ho saps quan tenim el mostre també, intentem, sí. el que passa és que aquesta sala sempre la compaginem amb l'escala, que és on normalment passa molta gent i així potser no separa la gent i separen també l'escala, és a dir, tindre aquests dos espais que anem combinant és molt important de cara a, pues això, a la gent que ja ho ha vist o que ja ha estat en el Palau, però que té algun, d'alguna manera un accés lliure a un edifici que, que forma part, o que volem que forme part, mm. pues això, del carrer de de la gent i de, i de la ciutat, d'alguna forma. Important, insistir, eh, entrada gratuïta per a veure disfrutar d'aquesta exposició que fins al 20 d'octubre es pot visitar. No? Fins al 20 d'octubre i en horari de 10 a 1 i mitja i de 4 a 7 i mitja que tenim nosaltres de cara al públic i durant la fira i festes, per suposat, la, la sala estarà oberta i la gent podrà entrar a visitar-ho. Doncs eh, pues bé, mh, agraïm aquesta visita, Malvina, com a directora del, del Palau Ducal. Eh, Recorda que la gent pot visitar aquesta exposició, el Palau Seguís Viu, en la sala de Carros i Centelles d'aquest emblemàtic edifici històric eh, que connecta directament i encara més, a més motiu, durant la Fira de Festes de Gandia, que recordem, eh, podem aprofitar eh, tota l'activitat cultural per a deixar-nos caure per el Palau Ducal, visitar aquesta exposició. Aquells que ja s'han apuntat al sopar medieval de segur que s'ho se se passaran de meravella amb bona música, un amb bon ambient i pues, a disfrutar també d'aquestes visites guiades gratuïtes que es poden realitzar coincidint amb aquests dies de fira i festes i convidar a la gent no? que, que vinga al Palau Ducal, no només ara la Fira i festes sinó tot l'any. Tot l'any, que vinguin quan vulguin, estem 362 dies a l'any, perquè tanquem el dia de Nadal, el dia de Reis i el dia 1, i el resto, així estem oberts en tot tipus d'activitat cultural per a que la puguem doncs, consumir -la de tota manera, en pago o gratuïta. Sempre estem oberts per a tot. Perfecte. Marina Sendra, com a directora del Palau Ducal, moltes gràcies per, per acompanyar-nos, per obrir-nos de nou les portes del Palau Ducal en este des de Magazine de l'Esafor eh, i que la gent disfrute i a passar bona fira i festes. Igualment, i moltes gràcies per vindre. Gràcies. Nosaltres posem el punt i final, però es deixem uns minuts que disfruten eh, tranquil·lament amb les imatges, aquestes fotografies que arriben de la mà de l'Associació Fotogràfica de l'Esafor, eh, que s'aporten aquests espais tractats de forma diferent eh, de tota la, la riquesa eh, que té el Palau d'Ucal·les. Si és que disfruten d'aquesta exposició, el Palau segueix viu. I gràcies per acompanyar-nos.